omeprazol, ibuprofen, paracetamol, antidepressius, us sonen, oi? Són medicaments que formen part de la nostra farmaciola. Segons els experts, uns 100.000 catalans prenem més de 10 medicaments al dia. Però sabem exactament quan els podem utilitzar i quan no? Som conscients dels efectes que pot tenir fer-ne un mal ús? En parlem avui, a Tarda Oberta. Bé, passen 37 minuts de les 6 de la tarda i avui us expliquem unes dades que d'alguna manera ens han sobtat. Sabeu que gairebé el 10% dels catalans prenem uns 5 medicaments al dia? Hem arribat a un punt que la mateixa OMS ha alertat que, ara per ara, el principal problema de salut a nivell mundial és la resistència que estem creant nosaltres mateixos als antibiòtics. Des que existeixen, els medicaments s'han convertit en productes, podríem dir, elementals a la nostra vida. Veiem què es diuen les dades i ara parlem amb els nostres convidats. Segons els experts, a Catalunya hi ha uns 700.000 pacients que prenen 5 medicaments al dia i n'hi ha més de 100.000 que en consumeixen uns 10. Sabeu quins són els més receptats? Doncs els psicofàrmacs, és a dir, els antidepressius, els antipsicòtics, els ansiolítics i els sedants. Durant els darrers anys, l'ús d'aquestes medicines ha augmentat a un 200% a l'estat espanyol i se situa per davant de països com França, Alemanya o Itàlia. Si això ho traduïm a xifres econòmiques, veurem que cada habitant es gasta uns 200 euros a l'any en medicaments. Acabem de veure en aquest vídeo que la venda de psicofàrmacs ha augmentat un 200% durant els últims anys. Atenció amb la dada, un 200%. Jo us pregunto, quin creieu que ha estat aquest desencadenant? És a dir, per què necessitem tants medicaments? Perquè jo crec que la societat que hem creat som la societat de l'immediatesa. I, per tant, volem que tot se'n solucioni molt de pressa. Si no puc dormir avui, doncs demà buscaré una pastilla. Si avui estic trist, buscaré una pastilla perquè em tregui la tristor. Per això els psicofàrmacs són els medicaments que han pujat més. Perquè actuen una mica sobre les emocions. Clar, no suportem la tristesa, això és, jo no suporto, clar. Vaig a que em receptin qualsevol... Estic nerviós. Clar, i aquests dies, amb la situació que està vivint a Catalunya, això ha augmentat. Sí, ha augmentat. No ho sé amb números, però segurament sí que hi ha molta gent que li afecta la situació que estem vivint i que sobretot el dia 1 d'octubre va causar tant pànic entre la població catalana. És aquesta l'explicació també, aquest augment tan bèstia dels psicofàrmacs? Bueno, efectivament, nosaltres com a persones estem influïts pel medi ambient que ens envolta i, per tant, som susceptibles a el que ens envolta, no? La d'alegria, la tristor, l'ansietat, l'angoixa, són sentiments propis de tots i cadascun de nosaltres. I hi ha medicaments que ajuden a superar aquestes emocions quan vulgui que sobrepassen les nostres capacitats de fer-ne front. La qual cosa no vol dir que els medicaments siguin inadequats, sinó que de vegades en fem un ús inadequat dels mateixos. No? La clau estaria en fer un ús assenyat. Racional. Una mica de sentit comú. Correcte. Sí, i tant. Però jo hi afegiria més coses. Jo tinc el privilegi de viure molt a la vora del paradís. On viu? A Tavertet. Un poble al nord de la província de Barcelona, el poble més bonic del món. I us convido que vingueu a veure'l, perquè és preciós. I ho dic perquè jo de tant en tant he de baixar a Barcelona precisament perquè em visito el clínic, jo tinc una malaltia autoimmune des dels 16 anys i bastant agressiva, i tan sols arribo, baixo de l'autobús i entro al metro, em fixo que dintre d'un vagó de metro, abans ho parlava amb el Guillermo, hi ha 3 vegades més gent que el meu poble. I se te mala, no? Tot el poble. I diu, mare de Déu. I el mateix ritme que imposen les grans ciutats i al voltant, això, doncs jo crec que altera molt la gent, perquè poca gent veus caminant per Barcelona somrient. Ja. En canvi, allà pots parar, pots xerrar... Té raó, Jo, miri, des de que s'ha assegut aquí, vostè té un somriure i que no se li treu de la cara, i a més un bon color de pell té, que és envejable. No, és que el sol de muntanya... Clar, la muntanya. Un dia l'acompanyaré, la muntanya. Després sempre ens explica tot el que ens ha portat vostè mateix de la muntanya. Bé, com veieu, ens acompanyen autèntics experts en el tema, la doctora Pepa Bertran, ella és metgessa del Servei d'Atenció Primària al Baix Llobregat, el Santi Jàvega, que és herbolari, i el farmacèutic Guillermo Bagaria, que també és vicetresorer del Col·legi de Farmacèutics de Barcelona. Bé, i també l'Anna Pérez Martí, com estàs? Molt bé, Ruth. Bé, Guillermo, per començar, a veure, parlem de l'ús que fem dels medicaments, però hauríem de diferenciar dels fàrmacs que ens prescriuen els metges i d'aquells que nosaltres mateixos podrem comprar sense recepta, oi? Correcte, així és. Hi ha els que denominem medicaments
medicaments de prescripció, que són aquells que requereixen legalment una recepta per ser dispensats a la farmàcia. Hi ha d'altres, que són medicaments d'autocura, que nosaltres, per la seva baixa complexitat o pel seu baix risc, en poder fer un ús sense necessitat de la recepta. Aquí, doncs com tot a la vida, hi ha beneficis i riscos dels medicaments, siguin o no amb recepta. Els medicaments d'autocura tenen beneficis i tenen riscos. I altra vegada la clau és, amb la informació pertinent, utilitzar de la millor forma possible aquells medicaments. Clar, però jo m'imagino que aquests que nosaltres ens comprem sense la recepta són aquells que diem al veí, mira, jo m'he pres això pel mal de cap, em va bé, pren-t'ho tu, no? O sigui, aquí rau el problema. El problema rau en que no utilitzem de vegades els medicaments tal i com estan dissenyats o per lo que estan dissenyats. Per tant, tenir la informació de per què són, com s'utilitzen, quan s'utilitzen i durant quant temps s'utilitzen, són respostes bàsiques que tota persona hauria de tenir claríssimes en quan surt d'una farmàcia. I aquesta, com a farmacèutics, clar, és la nostra teniu tasca. Teniu la responsabilitat vosaltres. També va bé, suposo, per descongestionar les consultes dels metges, perquè si cada cop que tingués mal de cap hagués d'anar al metge, no? Llavors... Bueno, el farmacèutic, efectivament, té aquesta doble vessant, no? De traslladar la informació rigorosa i sanitària i segura respecte als usos dels medicaments i, d'altra vegada, mirar de derivar els usuaris en aquelles situacions, en aquells símptomes que pensem que no es poden abordar amb autocura, sinó que cal que un especialista... La Pepa és metge de família, està especialitzada en el tractament de gent amb malalties cròniques. Quina quantitat de medicació prenen els teus pacients? És a dir, estan sobremedicats? Sí, però per un motiu, perquè són pluripatològics, són persones que estan molt malaltes, tenen moltes malalties i totes elles molt avançades. Per tant, necessiten molta medicació. El que nosaltres fem com a unitat és d'aquells medicaments que no són imprescindibles per les patologies que presenten o que ja no els hi fa efecte, perquè si no la malaltia no hagués arribat al punt que està, els hi retirem. Per tant, això es diu, perdona, desmedicalitzar o desprescriure, no? Aquesta és la feina que feu, intentar reduir les pastilles. Exacte. A la meva unitat i, a més, la Societat Catalana de Medicina de Família, la CAMFIC, hi ha un grup de metges, que som els metges de la gent gran, que donem cursos als nostres col·legues perquè també comencin a desprescriure dintre la consulta. Desprescriure, ja tota una professió, Quin és el màxim de pastilles que us heu trobat que algú s'estigués prenent, que era allò desunitat? De medicaments, doncs 15, 16, amb les diferents preses cada dia de cada un d'ells. Déu-n'hi-do, no? Si dèiem que gairebé un 10% dels catalans prenen 5 medicaments al dia. A veure, Santi, posa'm aquí una mica de... Perquè tu creus que ens podríem estalviar molts d'aquests medicaments amb medicina alternativa? Jo diria que sí. No pretenc, i crec que ningú ha de pretendre substituir un metge, però jo crec que amb remeis tradicionals es poden alleujar o curar molts dels trastorns que patim habitualment, utilitzant substàncies que no tenen gairebé en absolut efectes secundaris o interaccions amb medicaments. Perquè tu com et vas introduir en aquest món? Jo tenia, parlo de molts anys, una gastritis, m'havien donat, jo crec que havia pres tots els medicaments que hi havia al mercat, no hi havia manera de desaparèixer, i la que era la meva companya llavors em anava dient, vés a veure el doctor Ferrandis, que és un metge naturista molt reconegut, vés a veure el doctor Ferran. Jo li deia, sí, home, imagineu-vos com canvia la vida. Si aquests no poden amb tots els medicaments, aquest amb quatre herbetes... Doncs aquest senyor em va fer un diagnòstic per l'iris, va dir, vostè és un manat de nervis i té una gastritis d'origen nerviós, prengui aquesta fórmula d'herbes i prengui durant dues setmanes aquests caldos vegetals. Què? Mai més a la meva vida he tingut gastritis. De veritat? A partir d'aquí vaig dir, ostres, això funciona. Aquí hi ha alguna cosa. És bastant sorprenent, no? Vaig fer un curs amb ell per situar-me per bé i des de llavors no he parat d'estudiar. He tingut la sort de tenir bons amics, biòlegs, botànics, que m'han ajudat molt, m'han ensenyat a classificar espècies i la meva vida transcriu... I ara transcriu al voltant de tot això. O sigui, no hi ha res millor que ser... vull dir, que no hi crea... O sigui, ser molt escèptica en el tema, comprovar-ho en primera persona i acabar dedicant-te a això. Vull dir que... després ens ensenyaràs i ens explicaràs tots aquests remeis. Però abans, deixa'm anar al carrer, perquè l'Ivan Medina ha sortit al carrer, o més ben dit, ha entrat en una farmàcia per comprovar-la... si la gent compra tants medicaments, com diuen els estudis, i si se'n fa un bon ús. Veiem-ho.
Hola, hola, hello! Avui parlem d'automedicació. Ens automediquem en excés? És per això que hem vingut a una farmàcia, per sortir de dubtes. La gran fuente de automedicación viene mucho de Internet. Ay, Internet. Están, evidentemente, los medicamentos que no necesitan la presentación de una receta. Como ibuprofeno. Espididol, que es un ibuprofeno. Todos los antigripales. Frenadol. Espididol, frenadol. ¿Por qué todos acaban en dol? En dol. De dolor. De dolor. Em confia un moment, Natasha, perquè estic veient... Sé que no són medicaments, però hi ha alguna cosa d'aquelles, per exemple, potitos. I és que jo sou molt fan dels potitos. Oh, bechamel con lenguado. Això és espectacular. Gourmet. Sí, sí. Tu agafes algun dia que dius... Mira, saps què? M'emporto un potito per sopar avui. No, jo personalment, d'això no. Això semblava que estava passat de moda i no ha passat de moda. Te da el índice de grasa, la pressió arterial, el ritmo cardíaco, el índice de massa corporal. Y aparte, viene con un dispositivo para pesar a los bebés. ¡Oh, por favor! ¡Ay, ay, ay! Algún cliente que te ve y que te ve amb un dolor y que te ve en busca de una otra cosa, ¿no? Mira, una que realmente fue bastante graciosa. Me estaba aplicando esta crema para el dolor de muelas que, y la caja decía muelas. Y cuando lo veo, era una caja de hemorran, ¿eh? Que es para las... ¡No! Me estás diciendo que va a haber un cliente que se estaba aplicando crema de hemorroides a la muela. A la muela. A la muela, porque bien. En la caja decía muelas. ¿Vostè és d'automedicar-se? Sí. ¿Qui seria el top 3 dels seus automedicaments? El ibuprofè, el Voltaren i, no sé, igual paracetamol. Vinc a comprar unes píldores per les llagues que van sortir de la boca. Ah, per tant, t'estàs automedicant. Sí, jo ho trobo bé. O sigui, tampoc cal anar al metge per dir-li que tens unes llagues. Hola. Hola, què Hola, tal? Bon dia. Vostè és automedica? Ah, no, jo no. La capisca, no la capisca. La capisca. ¿Me entiendes, Méndez, o no me explico, Federico? Hola, bon dia. Hola. Va a la farmàcia? Sí. Què va a comprar? Pues no sé, voy a mirar, a ver. A ver, com, no ho sap. Va a mirar? Sí, voy a mirar. Ah, com qui va de compres, vostè va a la farmàcia. Sí. L'esperem aquí fora i mirarem a veure després què ha comprat. Ah, bueno, vale. Al bolso, vostè porta algun pastiller? Porto el paracetamol, recomendada por el metge. Ah, ui, és petit el bolso aquest, per sí. Tanta cosa que porta dins, eh? Això és lo que porto. M'ha dit un ibuprofen, home, sí. Aquí n'hi ha 5. Hola! Vaya, que... Sorpresa! Què ha comprat, finalment? Pues para bajar el colesterol. Aceites d'oliva orgànicos. Sí. Una torrada amb oli d'aquest. No, home, no. Eso no. Normal, o sea, coges la cuchara y te lo tomas. A ver, con la edad ya te tienes que cuidar, ¿eh? ¿Tú qué edad tienes? 36. 36. Pues ya, ¿no tomas nada? Hombre, no. No, no de moment pues ríete, no te rías tanto. Jo automedicar-me no, però he vist unes barretes energètiques. Alguna cau. Així bé, adiós. Sí, sí, no, ara ens feia riure, però, escolta'm, vull dir, no és per riure, perquè després de veure aquí l'Ivan i d'haver fet aquest vídeo, dona la sensació que la farmàcia s'ha convertit en un supermercat, no?, d'alguna manera. Epa. Sí, bueno. Hi ha de tot. Clar, hi ha de tot. O sigui, hem perdut el respecte als medicaments i els efectes que pot tenir de fer-ne un mal ús. Tenim certa necessitat de trobar-nos bé, d'estar sans, i hi ha molts inputs, i torno una mica al que abans apuntava el Santi. Hi ha molta evidència, hi ha molt de rigor al darrere de les recomanacions que fem per determinats estats, no necessàriament patològics, sinó també per preservar la salut. Comentava al vídeo les barretes energètiques, per anar a córrer amb aquesta dèria que tenim pel running i demés. Bé, doncs, el nostre cos pateix una sèrie d'estressos, sobretot de deshidratació quan anem a córrer per la muntanya. Clar. Cal que ens rehidratem. Aquí el farmacèutic també té una funció de traslladar ús racional dels Clar. Suplements. Per tant, no tot passa per medicaments, sinó també hi ha complements nutricionals necessaris, que, no? que són útils. Però creieu que en general la societat té una confiança desmesurada en els medicaments? Jo crec que sí, i és per la pròpia cultura nostra. Tots els agents sanitaris, fa un segle, la gent se'n moria perquè no teníem antibiòtics. Hem cregut tant amb el seu poder i els hem receptat tan alegrament que ara se'ns mor a la gent perquè som resistents als antibiòtics. Clar. Tot i així, també hi ha més hipocondríacs ara? Gent més preocupada per malalties? Jo crec que ja han hagut sempre els mateixos. El que passa que abans no existien els medicaments ni existien les farmàcies com són ara,
i ara ho tenen més fàcil. Tenen un accés molt més fàcil al metge i un accés directe a la farmàcia. Clar. Tinguem en compte, perdona, vivim al segle XXI i això ha suposat un gran avenç a nivell científic, sanitari i de recursos. Per tant, clar que utilitzem més recursos que abans, però clar, a l'edat mitjana tampoc hi havia els recursos que tenim ara. Per tant, la societat es cronifica, té patologies cròniques que prevenim quan abans les patíem quan ja potser ja no estaven instal·lades. Clar, quan ja les teníem, no, al damunt, no? Però actualment ho medicalitzem tot. Per exemple, la bellesa. Fer-se vell no és una malaltia, és un estat natural, i tant de bo tothom pogués arribar vell. I en canvi estem medicalitzant canvis fisiològics de la bellesa que no haurien de... El Santi és... Jo no sé si tens aquí alguna herba per la bellesa, eh? Per evitar fer-nos... No, no l'escolta, perquè si no, aquesta me l'emporto. M'ha de portar 3 quilos de la muntanya. El Santi és un expert, com dèiem, en remeis casolans fets amb plantes medicinals, que són autòctones d'Osona, i el recull el llibre La flora medicinal d'Osona, oi que sí? Sí. Aquí el veiem, aquest llibre. Avui ens has portat alguns exemples. Va, explica'ns a veure quan les podem utilitzar. Per exemple, aquesta que és preciosa... M'agrada molt la rosella. Té quin color que té, eh? Aviam, aquestes plantes no és per penjar-me cap medalla, no? Sí. Tenen aquestes coloracions perquè estan assecades com cal, sí, collides quan cal i tractades amb molt de carinyo. No ho dubto. El problema si ve de vostè, no ho dubto. El 80% de plantes que es comercialitzen avui en dia venen de països del Tercer Món i no us voldria dir amb les condicions en què arriben. Què diu ara? Per tant, els efectes terapèutics de moltes d'aquestes plantes són més que dubtables. Ja. Però si estan ben collides i ben assecades, la cosa és molt diferent. Molt bé. I em prenc rosella per què? Per evitar què? Si et vols relaxar... Ui, si... posa'm en... tot el pot. Si tens un atac de tos, se'n pot fer un xarop fent una infusió de pètals i amb mel i sucre moreno, que ho poden prendre els nens a partir dels 3 anys. Sí. I la pota de cavall? Aquesta és una planta balsàmica, és antitoxígena, també, i a part, en fresc, té una propietat que és d'ús tradicional, me la va ensenyar una de les iaies que cito a la introducció del meu llibre, sí, la Maria de Ripoll, que en fresc, si apliquem una fulla per la banda de sota sobre una farina infectada, per l'endemà al matí, t'ha absorbit tot el pus. I això ho ha provat, eh? Ho certifica. Totes les que hi ha aquí les he provat. I moltes no, i la malva, que preciosa és la malva. És una de les coses més boniques del bosc. La malva... possiblement és una de les plantes més versàtils. Si, a més, algun dia voleu sorprendre algun un postre preciós, agafeu floretes de malva i en un platet poseu una clara d'ou i en un altre plat sucre en pols. Sí. Suqueu una miqueta amb la clara d'ou la flor i després amb el sucre en pols. I queda completament caramel·litzada. Que bonic! Que bo. I queda que bonic. Com acabada de collir. I preciosa. Que bonic. La corona de rei? Aquesta és una de les plantes que jo us signaria davant d'un notari, que les persones que tenen insomni ja la poden començar a prendre perquè és meravellosa. I no té cap mena d'interacció ni d'efecte secundari. Va, una més. Quina vol comentar, per aquesta exemple? Mateixa, aquesta mateixa. Això què és? Sempre que algú em pregunta de totes les plantes que conec si en triaria una, em costa, perquè me les estimo totes. Vostè triaria la d'Auradella. La d'Auradella. És una falguera molt petitona, sí, i si et fixes, tot i que té està... Té com un pelet, no? Un pelet... Sí, però si la miréssim al contrari, fixa't que sí, brilla. Sobretot, quan l'acabes de collir, la mires així contra llum i per la part de darrere brilla. D'aquí ve el nom de Dauradella. Doncs és una planta que jo he aconseguit, i no, jo, abans hem parlat que no crec en miracles, ni m'agraden les tonteries d'allò de cures miracloses, no. Però per això que podem jo he curar. Aconseguit que una persona deixi de prendre Tonopan. Què és Tonopan? Un medicament per les migranyes, prenent únicament i exclusivament Dauradella. De debò? I és un senyor que condueix... Què diu la Pepa, què diu la Pepa? Condueix màquines, eh? No, jo no dic que no. De fet, molts medicaments, la majoria dels medicaments, clar, els principis actius surten de les plantes. Parlaven abans de l'edat mitjana, no? Clar. Pues gran part de la farmacoteràpia actual prové d'aquí, amb la qual cosa, amb rigor i amb fonament i amb indicació... I amb la dosi adequada. Correcte, són teràpies absolutament complementàries a la teràpia que tenim. Deixeu-me dir que, aprofitant que aquest any la Marató de TV3 se centrarà en les malalties infeccioses, hem de recordar el potent missatge que envia l'OMS, que avui dia el principal problema de salut és la resistència que dèiem que estem creant nosaltres mateixos als antibiòtics. No? No sé com... Clar, hem arribat a aquesta situació perquè en prenem molts, no? I com... Què podem fer? Jo abogaria, i si em permeteu altra vegada, per l'ús racional dels
recursos que tenim. Els antibiòtics estan dissenyats i funcionen pels bacteris i s'han d'utilitzar d'una forma adequada perquè tots en puguem fer-ne ús. Quan els utilitzem sense indicació és quan comencem a malbaratar recursos perquè perden la seva eficàcia. Així que jo abogo altra vegada per consultar els professionals sanitaris que estan a l'abast de la població per fer-ne un ús racional dels recursos que tenim. Aquesta és una mica la clau. Hem d'anar acabant, Anna. Sí, hem rebut un parell de missatges que eren interessants. Va. Per exemple, el de l'Anna ens escriu per Twitter i ens diu que va anar dilluns al metge al cap per un dolor de coll i que tenia tos, i li va receptar glopets de farigola. I era un metge convencional. Això passa molt, que els metges convencionals recepten remeis més... Cada cop més. Sobretot en medicina pediàtrica. Per nens petits. Un altre missatge que tenim, també és de l'Anna, diu que molts crònics hi arriben per la marca de tractament integral, perquè van receptant per especialitat sense valorar el pacient com un tot. Això potser seria una de les causes, Pepa, que porta que després hi hagi pacients amb tants medicaments acumulats. Clar, perquè la persona és un tot i no pots tractar el cor sense pensar en els ronyons o en els pulmons. Has de veure la persona en tota la seva totalitat i el seu entorn. Una persona que viu sola i no hi veu bé, per exemple, segurament no es podrà comptar les gotes que s'ha de prendre un medicament, clar, igual que una persona que, doncs, que algú li posa. No? Has de veure el tot. Clar, la globalitat. Ho hem de deixar aquí. Jo us agraeixo moltíssim. Mira, Roser, és que la Roser m'espera ja, ja la tinc allà ja a punt, ja amb els seus vídeos d'internet. Moltíssimes gràcies, de veritat, als tres pel vostre testimoni. Jo espero que haguem pres consciència d'alguna manera sobre els medicaments i el seu ús. I també de tots aquests remeis naturals que jo els penso provar, eh? Sempre que vulguis. I et trucaré. Ja. Jo m'apunto. Fem una visita. Fem una visita a la muntanya. Sempre que vulgueu. Oh, seria fantàstic. Gràcies, de veritat. Va, anem amb la Roser Amils i les seves històries positives.